content, en representació de Gregal, de poder editar la segona novel·la per Gregal, la segona novel·la, però per l'autor és la tercera novel·la. Aquest text és del Jordi Albertí. Senyores i senyors, amigues i amics, no cal dir que m'hauria agradat ser avui aquí, a la llibreria Ona, entre vosaltres, per acompanyar el nostre autor, Alfons Cama, en la presentació de la seva darrera novel·la, Amb dits de molsa, una obra que anunciem com una història d'intrigues, de passions i amors de conveniència, amb la immigració de rerefons i una relació amorosa especial i insospitada. Nosaltres, l'editorial Gregal, ens comptem entre aquestes i us volem seduir. Deixeu-vos seduir, sisplau. La manera és ben fàcil. Escolteu el que ara us explicarà, sobretot el nostre autor. Compreu el llibre, gaudiu-lo, i a partir d'aquí no us quedeu callats. Parleu-ne, sisplau. Quines eren les premisses, o sigui, què volia fer quan jo vaig fer aquesta novel·la? Primer, el que tenia clar era que la novel·la havia de passar a Tarragona. O sigui, vull fer una novel·la i la novel·la ha de passar a Tarragona. Per què ha de passar a Tarragona? Bueno, perquè jo les dues primeres novel·les, la primera era... Sí, els primers relats passaven o tenien com a substracte les meves terres, les terres gironines, l'Empordà, Palamós, Calonja, Palamós, algunes vegades de ficció, canviant el nom i tota la història, però i amb una mica de paral·lelisme inclús amb la meva vida de joventut o d'infantesa, no? I aquí volia canviar. Clar, una ciutat que fa 27 anys que m'acull, doncs jo crec que li tocava que pogués ser protagonista d'aquesta novel·la. Per tant, aquesta era la primera idea que vaig tenir, és a dir, la novel·la ha de passar a Tarragona.